Hola, bon dia, sóc el Raül i us parlaré d'una saga de llibres que són els 7 cavernícoles. I aquest llibre especialment es diu Contra els monstres marins. També parla d'algun petit detall de les coves d'Altamira. Però els nostres personatges d'avui són el Cromi, la Baba, l'Oruguilla, l'Ulú, el Rocco i el Cacatú. Són cromanyons, però la Neanti és una neandertal. Aquest és el mapa de la seva illa. Doncs bé, va d'una nena que és de la família del Cromi, que l'han de buscar un nom i per fer-ho ha de sobreviure fins a la tarda o al migdia perquè tingui nom. Bé, li posen unes polseres de petxina que fan soroll per quan es desperti i es mogui. Els nens es posen a jugar amb uns cargols que sonen Bé, doncs la nena se'n va, però la Neanti arriba i s'emporta la nena perquè no prengui mal. Quan els cromanyons es donen compte, van a buscar a la nena, però veuen petjades de neandertal. La segueixen fins a arribar a la Neanti. La nena està jugant amb una pedra molt gran, amb una roca està a sobre, però es veu que és una tortuga. La tortuga se'n va al mar. La Neanti i el Cromi fan una barca i se'n van rere la tortuga. Llavors la troben en un all. Mengen peix que està conservat per una capa fina de sal. Llavors els rescaten, però veuen que una ola gegant es dirigeix cap a la seva tribu, la tribu dels cromanyons que estan a la platja. Els avisen amb els cargols. S'aparten tots i se'n van. Tornen a la nena al lloc i aconsegueix el seu nom, Cròmia. Espero que us hagi agradat aquest vídeo de Booktube.